ja fa 6 anys que som més que una ràdio. Érem els nous i volíem fer-ho diferent. Mentre la gent anava simplement cada cop més pel carrer amb el mòbil, nosaltres vèiem possibles oients gràcies a la connectivitat. El consum dels mitjans estava canviant, la societat estava canviant, les empreses estaven canviant. Havíem de connectar els nostres continguts amb els oients i ser capaços de buscar noves formes imaginatives de finançar un projecte de comunicació. Vam crear una ràdio per internet, amb un web on l'àudio és el centre, amb podcast, notícies, programes, directes, fotos, vídeos... Havíem d'aconseguir estar en totes les plataformes possibles que distribueixen continguts i créixer de la mà de les xarxes socials, esforçant-nos per arribar a tots i fer-ho de forma fàcil. No vam copiar a ningú. Vam començar a rodar sense manual d'instruccions. Ho vam fer en equip. Vam provar, vam encertar, ens vam equivocar. I aquí seguim. Per a la producció dels continguts volíem que la ràdio no necessités obligatòriament un estudi, que es pogués fer tot des de casa. Sí, sí, tot des de casa. Com la d'un redactor o redactora, un estudi o emetre tot un esdeveniment des d'un camp de futbol o un restaurant sense necessitat d'uns estudis centrals. I vam començar a explicar el que passa a la ciutat, a informar, a entretenir, a fomentar el periodisme local, a donar oportunitats als comunicadors i comunicadores més joves, a explicar la vida de Tarragona. I al costat de la xarxa vam començar a transcendir i fer continguts més enllà de Tarragona i explicar a tot el país l'actualitat i els esdeveniments més importants de la nostra història recent. Avui tenim estudi, sí, però amb la filosofia del primer dia. 6 anys després de la primera emissió en directe, enmig de la pandèmia de la Covid-19, s'ha demostrat que aquella idea que teníem no només era totalment vàlida, sinó que l'han acabat practicant gran part de les emissores que aquests dies estan fent ràdio des de casa, tal i com va néixer Ràdio Ciutat de Tarragona ara fa 6 anys, gràcies a tots els que ho han fet possible, per molts anys més de bones idees. Ràdio Ciutat de Tarragona, més que una ràdio.